Units, a mi el que m'interessava és que la tergiversació de les escriptures del Nou Testament, que és un tema que no tocarem ara, però jo vaig anar a fer una investigació sobre la censura aplicada a la transmissió textual en el Nou Testament, i mentre treballava això s'acostava al 92 i vaig dir, a veure què passa amb allò del Colom català, a veure si pogués ser una biografia novel·lada així i poder-ho explicar. Això era el 88. Tinc temps per si ho és o no, ho investigaré i així i miré encara això. O sigui, realment jo em pensava que es podria fer una història literària amb documentació fefaent. I clar, quan et trobes allà que és que no hi ha res, uns diuen que és analfabet i l'altre que és un dels més grans humanistes, un que no s'ha mogut mai de la terra ferma a Itàlia fent teixits, i l'altre que és un dels més grans navegants que revoluciona la història de la navegació, un altre que diu que no ha estudiat, no té cap estudi, i l'altre que escriu pel forro de les orelles. I així et trobes el senyor després que si és a Barcelona, què fan Colom a Barcelona? Si en Colom és genovès, si els catalans no pinten res a veure amb el descobriment d'Amèrica i tota l'expedició són andalusos, què fan els barcelonins saltant allà com ens veuen? Han tornat d'Amèrica, tothom celebrant. Doncs vas veient contradiccions i intentes explicar-les, i esclar, per explicar les contradiccions t'has d'informar. I aleshores, a partir d'aquesta exigència que m'he autoimposat, he anat trobant aquestes coses, i al final ja no és aquesta cosa, sinó que et crees com una manera d'interpretar la realitat, i val per tot, val per temes religiosos, polítics, culturals, econòmics. Jo ja vaig així, no? Interpreto les coses o intento interpretar-les sense aquest dogmatisme o aquest fanatisme fruit més que el fanatisme de la ignorància, no? En què vivim, que no tenim informació de res, no? Per ampliar el coneixement he començat dient que cal tenir informació. Si no només tenim informació de blanc i blanc, és que jo penso que blanc i blanc potser és blanc, no, no pots pensar blanc i blanc és blanc i fer un discurs d'una hora parlant que si blanc amunt, que si blanc avall, no? Doncs això ens passa sovint amb altres temes. Jo ho acoto molt a un color, però és que el que sabem d'en Colom fins fa 4 dies era d'un color només, un genovès analfabet que s'embarca un dia en una expedició, que naufraga, que arriba a Portugal i en 4 dies es converteix en el mariner més expert del món i clar, si no tens informació per contrastar la versió oficial dels fets, doncs no podem desplegar una comprensió de la realitat. I el que he intentat és desplegar una comprensió de la realitat que afecta la història, però també afecta altres coses. Perquè igual que deies que en els darrers títols del Quixot ell descriu molt bé la ciutat de Barcelona, perquè ja ha viscut això, però que dintre la biografia del Servent hi hauria algun moment que ella ha d'estar per Castella, per escriure tot això. És que pensa que això, jo em dic una mica a mi mateix, o us dic també que així com l'any 27 un peruà diu, ei, Colom és català, busqueu. Doncs ara estem en el cas d'en Servent l'any 27. Sobre la genealogia del Servent no sé gairebé res. Aquest Servent que us he citat aquí, que són cancellers, és el més pròxim que tenim. Però d'aquestes famílies no tenim una genealogia precisa, amb els fills, els testaments, els casaments, els inventaris post-mortem fets, les compres de béns, els oficis, els càrrecs, els plets, tot això no ho tenim. En Colom en tenim molt d'això, perquè durant 100 anys s'ha aportat moltíssima informació. Però sobre el Servent, jo sóc el que he disparat per primera vegada, després de molts anys de callar, perquè els meus amics em deien no diguis res, perquè hi ha prou amb un Colom que només falta que diguis això. Doncs avui dia, com que sé que no seré immortal i no m'he fet cap il·lusió de no morir, com que sé que la meva vida té un límit, jo ho dic. I aleshores, doncs, si queda potser algú d'aquí, doncs a partir d'ara farà una petita recerca. De fet, vam penjar informació a la pàgina web i a partir d'aquí ha començat a arribar un cúmul de gent que busca cada mena que cridi, i han aparegut coses molt importants, a tots els nivells. Ara, cal fer això és fonamental, cal fer un estudi exhaustiu, seriós, minuciós, no?
de les nissagues Cervera, tant les de Barcelona com les de Nàpols, com les de València, com les de Xixona, com les de Puigcerdà, agafar-les, analitzar-les, sistematitzar-les, veure quins noms té, sobretot aquesta de Xixona, que em sembla que és la més pròxima que hi ha d'haver. A Xixona sí que queda alguna cosa, que també ara és no buscar-ho sinó trobar-ho. També si has donat volta sobre el fet que amb el Cristòfol Colom el fet d'intentar que no fos català sobre el regne espanyol, el Castelló feia amb una ànsia més aviat d'intentar aconseguir que tot el que venia de les Índies hi havia un interès del regne per sí, la regla. El fet de canviar-li la nacionalitat als Cervantes perd aquest mòbil, no? Igual que tu deies al principi, d'escriptors que van haver de seguir o que estiguin directament en llengua castellana, o que les seves traduccions es va traduir en castellà i en català no va aparèixer mai, però que sí, que se li va donar la nacionalitat que els tocava, que era catalans. En el que aquí ens trobem amb una... Això, clar, jo també hi he anat arribant. Et trobes que l'imperi espanyol és l'imperi català amb Castell. Et trobes un imperi abans de l'Unió amb Castella, que és Aragó, Navarra, Catalunya, València, Mallorca, Nàpols, Sicília, Sardenya, no? I tot això, diversos regnes amb els seus virreis, els seus governadors corresponents vinculats a la figura del monarca. I en un moment donat s'incorpora Castella. I després les Índies també tenen virrei, com els estats catalans, audiència virregnal com els estats catalans, moneda pròpia, es crea una configuració, un regne independent, recordeu aquelles monedes de Carles I, Rex Hispaniarum et Indianarum, o sigui, rei d'Espanya, de les Espanyes i de les Índies, o sigui que les Índies es converteixen en un regne més, per tant estan construint en política poliregnal catalana, perquè Castella sempre ha sigut un regne i prou, quan conquereixen el regne de Núria no el doten d'una jurisdicció pròpia, i el regne de Granada no és un regne independent vinculat a la coronació, formen part de la mateixa corona de Castell. Aleshores, aquesta visió d'estats confederals independents però units en la figura del monarca, això es dona a Catalunya i a Castella. I aleshores Castella de mica en mica, amb el suport dels catalans, perquè estem dient que els castellans ens oprimeixen, jo no ho crec. És que els espanyols, jo no ho crec. Què són els espanyols? Els castellans, els bascos, els canaris, els mallorquins, nosaltres, els navarresos. Els espanyols són tots. La llei antiterrorista l'han votat els catalans. Enteneu? Hi ha tota una sèrie de coses que no cal que ens autoenganyem més. Tenim una part responsable en la nostra pròpia autodesaparició. I aquesta inòpia, està clar que a Espanya ens aplaudiran, però és que nosaltres som els primers que hem de veure això. Doncs al 16 passa igual. Els catalans, quan el rei és només a Catalunya, segueixen només el rei a Catalunya, però quan el rei és de Catalunya i Castella, van també amunt i avall per Castella. Però quan després el rei ja no és català que va a Castella, sinó castellà que viu unes vegades aquí, continuen reconeixent. Felip I és proclamat rei dels catalans. A Barcelona mateix és acceptat com a rei dels catalans, i Felip II i tots els Felips, i fins i tot el Felip IV, que després serà el famós Felip V, és acceptat com a rei de Catalunya, no? Jura les constitucions i se l'accepta com a rei. Després no convé per unes altres raons, no? Però aquests catalans segueixen el rei d'Espanya, i la cort, la cancelleria i la noblesa i l'aristocràcia catalana es desplaça i dona suport a la reialesa encara que sigui castellà. Així com els aragonesos es van haver de mossegar les ungles quan els reis d'Aragó van ser catalans, i els sicilians igual, doncs a nosaltres també ens va arribar un moment que van dir, ara toca el rei de Catalunya que sigui un castellà. I a partir d'aquí els castellans van intentar no només crear un poder polític, sinó tenir un poder cultural. I què tenien? Doncs que no tenien marina, doncs agafant la catalana i se la fan. Per això la marina espanyola i la bandera d'Espanya, si Castella hagués dominat tota Espanya avui dia, la bandera d'Espanya seria la bandera de Castella. I la mostra més clara, evident i corprenedora i nítida que els catalans van dominar Espanya durant 2 segles ben bons és que Espanya té la bandera catalana com a bandera d'Espanya, no? I que va ser la bandera de la marina mercant i després la marina de l'exèrcit. Doncs
necessitaven crear aquesta nació i no tenia marina, doncs l'agafen, la marina espanyola i l'agafen. Que els almiralls són catalans, els hi arreglen el